un dia ja n'has tingut prou. Què és això? No! No, no, no! No, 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 què és això? Veuràs. T'hem escollit perquè ets un bon subjecte de proves. Ets un home jove, fort i resistent. No, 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 no! El nostre experiment. No, no! Sí? Sí, està tot bé. La medicina farà el seu efecte. No, no, no! Joder! Puta! ¡Joder! ¡Tía puta!
Però què collons?